I avui, dia de Tots Sants, a la contraportada anem al Soleràs per viure una de les tradicions d'aquest poble de les Garrigues, l'encant. Es tracta d'una popular subhasta de menjar, especialment de dolços i de pastissos, que porta la gent del poble per ajudar a les despeses de la parròquia i que se celebra al final de la missa. Després de la missa de Tots Sants comença l'encant al Soleràs, una tradició gairebé centenària. 15 euros! Fruita! 15! Un dels dos encantadors es passeja per la plaça del poble amb el producte que s'ha de subhastar. 20! Ja que no s'anim això! 20 a una! 20 als dos! Dic, agafaré verdura d'aquí. I he mirat abans aquí i dic, mira, si n'hi ha un me compraré verdureta. I continua la subhasta. Tot són productes que han donat els veïns, com aquest braç de gitano, que ha sortit per 20 euros. 45, 47, 50, 50 euros. La sogra sempre em deia que comprar l'encant portava bona sort. Això que es recull és per ajudar la parròquia, per les despeses de la parròquia. I bé, és una tradició que no volem perdre. A subhasta, avui, una vintena de productes que s'exposen al local parroquial. 18 euros. Són de dos rovells, Els temps, però, han canviat. Abans la llista era molt més llarga, com aquesta de l'any 1942. S'hi oferien sobretot animals com conills, galls, gallines, coloms. Es podien arribar a recollir fins a 4.000 pessetes de l'època. Quan érem petits hi havia més coses, més animalets, potser, i més coses. Però, bueno, està bé que es conservi perquè és bonic. La tradició, tot i mantenir-se, ha anat perdent seguidors. Anys enrere, la plaça era plena. A finals dels anys 80 hi participava tot el poble. S'encantava tantíssimes coses que igual durava 2 hores o 2 hores i mitja o 3. Hi havia 2 encantadors a l'hora fent-ho, un darrere l'altre, perquè hi havia tantes coses. Li va de pocs anys. De cantar li va de pocs anys, això, li va de pocs anys. S'acabi això, s'acabi. Vine a les dos! Vine a les tres! Tot i que la tradició ha anat a menys perquè s'ha perdut població, avui s'han recaptat més de 900 euros. Per això esperen que l'encant segueixi encantant.